arribem al tercer programa d'Empresarial Girona Televisió. Tornem amb tota la novetat empresarial d'aquests dies. Entrevistes, reportatges, converses empresàries, tertúlies, consultori legal i notícies. Comencem! Girona Futbol Club Business Club patrocina aquest programa. Tota la temporada està perduda, és un malson. Així s'expressa el president de l'Associació d'Hostaleria de la ciutat de Girona. Ara mateix a la capital gironina només hi ha oberts 4 hotels de la 20ena que hi ha, i els que funcionen ho fan a mig gas. Cap és de gran cadena o un equipament de grans dimensions. Es tracta de l'Hotel Europa, el Condal, el Costa Vella i l'Hotel Museu Llegendes de Girona. Els dos primers ni tan sols obren el cap de setmana. Amb la poca mobilitat que permet l'estat d'alarma i tot i el període de desescalada, només es permeten desplaçaments curts i les reserves solen ser per visites familiars o reunions de feina. Amb la reobertura progressiva, molt probablement hi haurà un augment de llits disponibles i, com a conseqüència, més oferta que demanda, amb el perill que pot suposar pel propi sector, és a dir, una guerra de preus. Amb Girona pràcticament òrfena d'oci aquest estiu, el panorama no és molt encoratjador i l'hivern pot ser el més llarg de la història. Els altres dos hotels oberts, el Costa Vella i l'Hotel Museu Llegendes, ja obren tota la setmana, tot i que amb algunes limitacions, com ara el servei de recepció que només està disponible unes hores. Una aposta de risc enmig d'un panorama devastador. La mitjana d'ocupació és propera al 25% pels 4 establiments oberts, quan en inicis d'un mes de juny de l'antiga normalitat seria del 75% i amb tots els establiments hotelers oberts. A excepció de l'Hotel Llegendes, obert des del 2 de juny i que té nits amb més del 50% d'ocupació després de fer un seguit de descomptes i sortejos per captar clients i mantenir el prestigi guanyat. La seva tàctica passa per fer una projecció comercial de l'hotel, sobretot per poder-se'n beneficiar el període que abarca de juliol a l'octubre. Les botigues del centre de Girona i Figueres, els comerços de les turístiques Platja d'Aro i Lloret, els negocis de la Jonquera, les franquícies repartides per tot arreu, els grans centres comercials. Tot just acaben de tornar a obrir les seves portes. La recuperació de l'activitat comercial gironina va més lenta del que molts voldrien i, per exemple, en els darrers 30 dies, les dades de pagament amb targetes de crèdit demostren que l'activitat als comerços han fet menys camí cap a la normalitat del que ho ha fet Tarragona o Lleida. Al conjunt de les comarques gironines, la recuperació comercial no arriba a la meitat del que havien cobrat electrònicament els establiments un any abans. Però, en canvi, a Girona ciutat, la xifra s'enfila fins al 70%. Una dada que continua estant per sota del que ha passat a dues de les altres capitals catalanes, Lleida i Tarragona, on la recuperació de l'activitat comercial ha estat del 93% i del 87% respectivament, però que supera àmpliament la de Barcelona capital, que només ha estat del 51%. Per altra banda, els sectors econòmics que han tingut més activitat a Girona en els últims 30 dies han estat el sector de l'alimentació gran amb un 19%, l'electrònica amb el 17%, l'alimentació petita amb el 14%, el sector de casa amb el 9%, salut i bellesa amb el 8%, altres comerços amb el 4%, el sector de la moda amb el 4% i, finalment, les benzineres amb el 3%. Fitxar la feina ja és una obligació per la majoria de personal contractat. Avui, a la secció tecnològica de Sofitec, la Marina ens parlarà sobre el registre horari i les solucions que han de dur a terme les empreses per adequar-se a la llei. Hola, bon dia, soc Marina Roca de l'empresa Sofitec. Som distribuïdors premium del software A3, fabricant Wolters Kluwer i portem la part de Lleida, Girona, Tarragona i Saragossa. Avui estem a les nostres oficines de Girona, on treballem un equip de 5 persones. Per tant, podem oferir la proximitat als nostres clients a l'altura d'una multinacional. Les nostres solucions són per a empreses de recursos humans, pimes i assessories.
Avui us parlarem del tema del registre horari i gestió del temps. Va ser obligatori arrel de la reforma del 12 de maig del 2019. Va entrar en vigor amb el Real Decret Llei sobre l'obligatorietat de les empreses a portar un registre horari per a tots els treballadors, no només als temps parcials. El no compliment de la norma pot arribar fins a sancions de 6.250 euros. El primer és la transparència, tant per part de l'empresa com de l'empleat, ja que disposem de la informació en temps real i es comprometen de forma equilibrada. Ens pot ajudar a implantar horaris flexibles, ens ajuda a facilitar la conciliació laboral i familiar, portar un control de les hores extraordinàries i complir àmpliament amb la legislació actual. Nosaltres, com a empresa de software, en tenim dues eines al mercat. Una A3 Gestió del Temps, que és un software de presència, i una altra A3 HRGO. A3 Gestió del Temps és un software que permet gestionar, controlar els horaris, torns, jornades i presència dels treballadors en temps real. Són solucions cloud, per tant, es poden gestionar des de qualsevol lloc. L'altra aplicació, HRGO, té la funció de portal de l'empleat amb un registre horari per als treballadors. Aquesta aplicació, el que fan els empleats és instal·lar-se-la a l'APP, al seu mòbil, tableta o bé des del propi ordinador, es connecten i marquen l'inici i fi de la jornada. És una plataforma molt intuitiva, dissenyada per a empreses que vulguin apostar per la digitalització des d'un entorn més col·laboratiu. Les dues eines tenen geolocalització, per tant el seu marcatge des d'un mòbil o tableta és segur. Ara us ensenyaré l'aplicació A3 GT, que és l'eina que hem servit nosaltres a Sofitec per portar el nostre control i registre de jornada. El que fem és tenir instal·lada l'app dintre del nostre mòbil, tableta o des del propi ordinador, entrem, indiquem els nostres credencials, accedim a l'apartat de marcatges i introduïm el marcatge d'inici. Quan acabem la jornada, fem el mateix amb el marcatge de fi de jornada. Aquesta informació passa al software que es gestiona i es poden extreure llistats, es poden extreure el registre horari en temps real i una sèrie d'absentismes, absències i presència dels treballadors. Degut a la situació del Covid, moltes empreses han optat per al teletreball. Les nostres solucions proporcionen una forma fàcil de poder continuar amb la gestió de jornada gràcies a la mobilitat que permet l'eina. A l'entrevista d'avui coneixerem la Sandra Paller, responsable comercial de l'empresa Pallars Fustes, una empresa familiar, jove i emprenedora situada a Calonge i al Pirineu de Lleida, que es dedica a l'enginyeria, fabricació i muntatge de tot tipus d'estructures i cases de fusta. Endavant, Sandra, volem conèixer més sobre la vostra empresa. Pallars Fustes és una empresa jove i emprenedora amb gran experiència en el sector, provenent del Pirineu de Lleida i de tercera generació. Som dos germans, el Cinto i la Sandra. El Cinto és enginyer industrial, jo soc llicenciada MADE i provenim de fusta de fa més de 50 anys. El nostre avi es dedicava a l'explotació forestal i, per tant, nosaltres portem aquest noble material dins del cor. Tenim dos delegacions, estem situats al Pirineu de Lleida Sort, on donem cobertura a tota la zona dels Pallars, Lleida i Andorra, i de fa poc ens hem instal·lat a Calonge i Sant Antoni, on donarem cobertura a la zona de Baix Empordà, Gironès i tota la Costa Brava. Nosaltres oferim una sèrie de productes i serveis que us detallo una mica. Fem des del disseny estructural i càlcul d'estructures, fem l'arquitectura integral de projectes, fem cobertes i forjats de fusta, cases de fusta senceres amb CLT, entramat lleuger i bloc, folrats i terres exteriors i venda de productes al detall. Nosaltres aportem molts valors al sector. Aportem joventut, aportem experiència, aportem eficiència energètica,
podem resoldre qualsevol tipus de projecte que se'ns demani amb fusta, solucions diferents a tot el que hi ha i sempre mirant pel client final, per la seva salut, perquè estigui molt confortable en les seves llars i per aconseguir els seus somnis amb fusta. El projecte que recordem amb més il·lusió és el de la Cristina Puchau. La Cristina és una noia mitjana edat que ha patit per un error mèdic, ha tingut un problema i no pot treballar i té una invalidesa permanent. La Cristina va comprar per internet, va comprar una casa de fusta a Balaguer. El Cinto i jo vam veure el projecte i de seguida teníem clar que la volíem ajudar, perquè ella volia desmuntar la casa, millorar-la i després muntar-la en un terreny que tenia a la Cerdanya. I així ho vam fer. Vam desmuntar la casa, vam muntar-la a fàbrica i després la vam millorar i vam aconseguir una casa altament eficient muntada a la Cerdanya. Tenim una ampliació d'un restaurant al mig de la natura amb fusta i amb un sostre vidriat, espectacular. Tenim una remunta amb 2 plantes davant del mar, al Baix Empordà. Tenim una casa de fusta que es farà a l'interior de Girona, amb 2 plantes també, porxos i pèrgoles per les 2 zones i cobertes a la zona de Lleida. Coneixem l'Associació d'Empresaris de Girona des que vam arribar aquí a instal·lar el nostre negoci. Ens ha ajudat molt a implementar-nos en aquesta zona i a conèixer moltes empreses i tenir contactes, que és bàsic quan t'instal·les en un lloc nou. Tenim molt bona relació amb el seu gerent, que sempre ha estat al nostre costat i ens ha donat un cop de mà amb tot el que hem necessitat. I tenim moltes ganes de tirar endavant aquest projecte a la Costa Brava. Seguim amb el consultori legal. Avui és el torn d'en Josep Prat, de Prat Sàbat Advocats, que ens seguirà parlant del contracte de coworking. T'escoltem, Josep. En el primer vídeo us vaig parlar sobre algunes clàusules del contracte de coworking. Com que no vam tenir temps, avui us acabo d'explicar més clàusules. Hi ha una clàusula molt important, la clàusula de la confidencialitat, clàusula que hi ha de ser-hi sí o sí. Estem pensant que en aquests espais hi ha molts emprenedors que tenen molta protecció en el sentit dels seus projectes i, per tant, aquesta clàusula de confidencialitat en aquests tipus de contractes hi serà de totes per totes. Que tant protegeix els altres emprenedors com també, evidentment, ens protegeix en els emprenedors que és recíproca aquesta clàusula. Evidentment, també parlarem dels llocs de treball. Aquests llocs de treball, en aquests espais de coworking, hi ha diferents emprenedors i, per tant, s'ha de pactar molt bé i s'ha d'estipular molt bé quins són els espais que ocupa cada un i com s'ocupen. Evidentment, si tu has firmat un contracte on t'ocupes uns espais, però possiblement el teu projecte necessites o deixes de necessitar aquests espais, què podràs fer? Els podràs rellogar, no els podràs rellogar? Tot això es pot pactar en aquest tipus de contracte de coworking. Un altre tema important és la responsabilitat de la gent que accedeix a l'espai. Convidats, els clients, col·laboradors. Clar, què passa aquí? Si una d'aquestes persones passa alguna cosa, doncs quin és el responsable? Tot això es pacta també en el contracte de coworking. Evidentment, en aquests espais hi ha uns reglaments interns molt importants en el sentit que tot funcioni bé perquè no sigui tot un caos. A partir d'aquí, aquests reglaments interns, evidentment, es fan constar en els contractes com un annexe i aquest document, però, quin problema té? Que la majoria de les vegades aquest document té vida, és a dir, va evolucionant amb l'espai i va evolucionant amb els emprenedors que van havent-hi en aquest espai. A partir d'aquí, s'ha d'estipular molt bé com es fan aquestes modificacions, com es comuniquen, com es fan arribar als emprenedors per tal que tothom tingui clar aquest reglament intern com funciona. Evidentment, també, com ja he deixat anar, he dit anteriorment, tenim la responsabilitat del coworker. El coworker és la persona, l'empresari que té aquest espai i aquest és responsable d'unes accions que podríem dir obligacions fiscals i obligacions administratives perquè tot funcioni bé. A part també que és el responsable que l'activitat que es desenvolupa en aquest espai es pugui portar a terme.
Evidentment, el coworker ens pot recollir cartes certificades, ens pot recollir documentació que vingui del jutjat, s'haurà de determinar molt bé com es fa, com es guarda, com es tramita, per tal que els terminis o de cares a terminis que puguin haver-hi, tant judicials com administratius, es puguin complir i no sigui un problema important. També hi ha el tema de l'assegurança. Qui cobreix l'assegurança? Qui ha de cobrir l'assegurança? Com es cobreix? Què cobreix? Tot això també es pacta en els contractes de coworking. Evidentment, també hi ha les clàusules de resolució, en el cas de que digui fins aquí hem arribat, ja no, el projecte meu no evoluciona més o tinc que marxar a un altre lloc, doncs com es resol aquest contracte, ja sigui amb unes clàusules de mutu acord o ja sigui amb unes penalitzacions que en el cas que hi hagi algun incompliment contractual doncs s'hauran de reclamar o per via amistosa o per via judicial. I com no, la protecció de dades, clàusula típica i tòpica d'aquests tipus de contractes i que tots sabem que hi han de ser-hi per al tema de les multes, que són unes multes importants i que farà que aquestes clàusules apareixin en aquests contractes. Com no podem oblidar i hem de tenir una important reflexió en el sentit que si hi ha càmeres de seguretat que estan gravant aquests espais, doncs els emprenedors o els coworkers tenen que tenir molt clar allà on estan i com estan informades aquestes imatges sobre el que està passant en l'espai. Espero que us hagi servit. Moltes gràcies. A la secció de converses empresàries, la Sílvia estarà amb la Susana Caner, consultora experta en compliance corporatiu. Anem a veure què ens expliquen. Hola, bones a tothom. Benvinguts a l'Espai Empresàries. Avui, a l'entrevista d'avui, ens acompanya la Susana Caner, economista i consultora d'empreses. Hola, Susana, benvinguda. Gràcies per acompanyar-nos. Primer de tot, abans de res, fes una breu introducció de qui ets. Bon dia, gràcies per convidar-me. Em dic Susana Caner, soc economista i, com bé has dit, fa més de 25 anys que estic en el món de l'empresa. M'he especialitzat en dues àrees empresarials, a part hi ha les típiques de fiscal i mercantil, que és compliment normatiu amb la nova reforma del Codi Penal i amb el tema concursal, sobretot la segona oportunitat. I des de fa uns 25 anys que he estat a Girona i des de l'estiu passat m'he tornat a traslladar a Sant Antoni, que sóc d'aquí, per poder desenvolupar el tema de la segona oportunitat amb els socis de CTG Girona, doncs tot el Baix Empordà i tota la zona de Girona, d'aquí baix de la costa. Fes-nos un breu resum de què és la llei de la segona oportunitat. La llei de la segona oportunitat, que es va aprovar en el de juliol del 2015, és una reforma que el que fa és un procés concursal, però enfocat només a particulars i persones físiques. Tothom coneix les empreses, les societats i les entitats mercantils que quan no poden fer front als seus pagaments doncs han de posar-se a mans al jutjat i dir, guaita, presento el meu concurs perquè vull pagar i no puc. I aquest concurs pot ser amb continuïtat o tancament. Doncs arrel de la reforma s'ha desenvolupat aquest projecte per aplicar-ho també a persones, particulars i autònoms. Amb la teva experiència com a consultora durant més de 25 anys en el món de l'empresa, quina recomanació faries als empresaris per superar amb èxit aquesta nova crisi? No n'hi ha prou amb les ajudes que puguin rebre les empreses i les famílies. Cal molt suport darrere de formació. Rebem això, tapem forats, però mirem que el forat no es torni a obrir, d'acord? Hem d'aprofitar aquestes ajudes, però amb corresponsabilitat. Per tant, hi ha d'haver-hi una contraprestació entre l'ajuda i el que la rep. El que la rep, si està a l'atur, ha d'anar a fer formació, ha de fer serveis socials. El que no podem fer és donar coses a canvi de res. Els estrangers, regular l'entrada de persones que busquen feina, donar-los feina, donar-los vivenda, però que paguin els seus impostos. Perquè aquest sistema que ara s'està expandint d'ajudes a canvi de res, estem creant, amb respecte ho dic, un món de paràsits i cada vegada som menys els que treballem i cotitzem i cada vegada som menys, llavors el sistema es col·lapsa. Per tant, analitzem cada una de les nostres estructures, mirem els nostres costos fixes, mirem també les administracions i el personal d'administració i funcionari que cobrin el que hagin de cobrar, però la resta per objectius i producció. Creus que els ajuts seran suficients per poder superar aquesta situació tan delicada? Les ajudes no seran suficients, però sí que podrem pal·liar el cop. Hem de gestionar-les bé, facilitar el seu accés, que vagin directe a les empreses, reduir la burocràcia i l'accés
de papeleo i de gestió per arribar amb elles, que hi hagi un control de seguiment i que arribin directes a les famílies i a les empreses. Quina recomanació faries als futurs empresaris i empresàries que volen emprendre un negoci al Baix Empordà? El primer és tenir idea clara de què vull fer, no? Què vull fer i com ho vull fer. Segona, a on ho vull fer? I el més important, quins recursos necessito. M'explico? Un pla de viabilitat, amb un projecte clar de negoci, amb una estructura definida, amb un pla comercial i sobretot la ubicació. I a partir d'aquí, doncs, analistes, mirar-ho i aquell projecte sortirà bé, que com sempre, si tu preveus i fas un bon estudi financer i econòmic d'aquell projecte i aquella idea, difícilment sortirà malament. Nova setmana, nova tertúlia. I avui parlarem amb Antoni Cruz, gerent de l'empresa Obres i Construccions Germans Cruz, que l'acompanyarà en José Fernández, gerent de l'empresa Espai Decor Home. Endavant, nois! Sí, hola, José, soc Antoni Cruz, represento l'empresa Obres i Construccions Germans Cruz. Nosaltres ens dediquem a tot tipus d'obra. Nosaltres vam néixer l'any 2012, al gener, en plena crisi, i amb el temps hem format un equip molt potent en tot tipus d'obres. Bon dia, Toni, què tal? Soc en José Fernández, tinc una empresa a Girona que es diu Espai Decor Home. Ens dediquem a la realització de projectes de decoració d'interiors per hostaleria i restauració. Avui en dia, com bé sap, coordinem diverses obres en les que fem diferents projectes de decoració a la província de Girona. El nostre valor afegit segurament és el personal que tenim tot tipus de personal, tenim una àmplia plantilla amb molta solidesa i tenim tant tècnics com personal de peu d'obra. Això que ens permet realitzar uns projectes en la seva totalitat a un preu molt competitiu. El nostre valor afegit és que el primer que fem les coses amb molta passió. El treball forma part de la nostra vida. Diferentment de tot el que envolta la feina, nosaltres el que tenim és que el tracte molt personalitzat amb el client. O sigui, intentem que no sigui un client, intentem que formi part de la nostra família, que al final acaba sent un client amic. És el més principal, el tracte personal i fer les coses amb molta passió. I el sector gironí, tal com està ara a través del Covid, jo el veig amb moltes ganes, perquè la gent té moltes ganes de fer coses, d'emprendre tot el que se li havia quedat a la bústia i amb moltes ganes de fer molt treball. I el veig molt bé, està molt fort. Sí. I tu com el veus? Doncs mira, jo penso que no és una situació còmoda l'actual, però després de lo viscut anteriorment i després d'haver travessat altres crisis semblant a aquesta, crec que tirarem endavant segur. I amb pit i collons segurament ens sortirem de tot això. Sí, molt de treball. Doncs bé, jo BNI el vaig conèixer a través d'un amic de la infància. Havíem perdut la relació feia molt de temps, però ells se'n van recordar de mi fa uns 3 anys aproximadament. Me va convidar a una reunió a Lloret, que era el primer grup que es va muntar a Girona, i sortint d'aquella reunió ho tenia clar i vaig entrar a formar part d'un grup d'aquí de Girona. Jo BNI el vaig conèixer fa un parell d'anyets, va ser a través d'una invitació d'una companya que fem treball junts, i la primera impressió va ser impactant per mi, perquè jo havia fet tota la vida el mateix sistema i era una forma ara d'estructurat de fer negoci. I a part m'ha portat companys que crec que me serviran per tota la vida. Toni, a tu què t'ha portat BNI fins ara? Ara a l'actualitat se m'ocorreixen 4 punts que són molt importants per mi. El primer, negoci. Tots els que hem entrat aquí, el que més, el que menys, hem entrat per negoci i m'està aportant, la veritat. El segon és rodejar-me d'una sèrie d'industrials amb els quals puc fer obres i quedar bé, obres de qualitat i gent de confiança. El tercer, l'amistat. Vulguis o no, al final el roce hace el cariño i conèixer gent molt bona dintre del grup i agafes amistats. I el quart i no menys important, sobretot el creixement personal. O sigui, jo fa 3 anys era inviable que em veiés aquí rodejat de gent
per fer una entrevista, i això per mi m'ha motivat moltíssim. I tu, José? Bueno, per mi també. El principal que ha significat és un canvi dràstic en el que és la meva vida de negocis. M'ha incrementat el negoci molt superficialment, molt bé, i després estar en un grup rodejat de persones que parlen el mateix idioma que tu, que busquen el mateix, que al final i al cabo és la confiança el que fa el tracte i que puguem fer negocis tots. Això és el Llibres Game, que és el que fem a BNI. Garo patrocina aquest espai. I per tancar aquest programa entrevistarem a la Maria Rosa Agustí, agent d'assegurances exclusiu d'Allianz i presidenta de l'Associació Gironina d'Empresàries. Anem a veure què ens explica. El meu nom és Maria Rosa Agustí, tinc 55 anys, m'agrada molt dir la meva edat. Soc agent d'assegurances exclusiu des de fa uns 30 anys, represento la companyia Allianz i soc figuerenca, sempre dic que l'Empordà va amb mi, i a part de tot això formo part d'una associació que és l'Associació Gironina d'Empresàries, que tinc la sort de poder presidir i de la que me sento sumament orgullosa, en la qual jo he trobat no només grans persones, grans amistats, sinó grans empresàries i dones amb molta força. L'AGE és l'Associació Gironina d'Empresàries. Va néixer l'any 1994. El seu objectiu, en els seus inicis, era tenir un pes específic dintre del que eren les organitzacions empresarials gironines. Per què? Perquè en aquell moment realment les dones no formaven en absolut part d'aquestes associacions. Gràcies a la iniciativa de la seva presidenta, la Carmen de l'Amo, que és qui va tirar endavant aquesta associació, vàrem aconseguir tenir aquesta presència i no només això, sinó que fer un llarg recorregut, és més, aquest any vàrem celebrar 25 anys i bé, i hem fet molts passos, però encara a hores d'ara no hem aconseguit tots aquells objectius que fa 25 anys es varen posar al damunt de la taula. El que més important crec que és per totes nosaltres és el segon dijous de cada mes tenim una trobada que no només fem presentacions de coses que poden ser d'interès pel resta d'associades, sinó que a més tenim aquella possibilitat de fer la paraula tan maca que és el networking entre nosaltres. El més important crec que és, a part, tot l'aprenentatge que tenim gràcies a les experiències de les que en formem part i de moltes dones que alguna vegada venen a aquests dinars per veure qui som i quin és el nostre tarannà. Realment nosaltres formem part també d'una federació internacional, que és la Business Professional Women, que està ubicada en 100 països i que un dels seus objectius és, d'alguna manera, intentar frenar aquesta diferència salarial que hi ha entre homes i dones. A part d'aquests projectes que dintre del paraigua de la PIPI volem portar a terme dintre de la nostra província, també tenim molt interès en que, d'alguna manera, participar en totes aquelles iniciatives que des d'aquesta federació porten per intentar fer que les persones joves que seran el nostre futur entenguin, que ja ho entenen segur, però ho entenguin més o ens vegin a nosaltres com a referents perquè aquesta societat sigui cada dia més sostenible i més equitativa. Considero que és una associació empresarial de gent jove, no tan jove com és el meu cas, però aquí estic, i a més sempre hem intentat fer les coses molt conjuntament. És més, tant el sopar de Nadal com el sopar d'estiu, sempre convidem a les associades de l'AGE que hi puguin participar no només per la possibilitat de networking que hi ha, sinó perquè realment som dues associacions amb molta empenta i que treballem per l'empresariat de la nostra província. Crec que nosaltres, com a associació, realment el que fem és fomentar i fer que ens sentim més acompanyats perquè realment moltes vegades no tenim un lloc, una ubicació dintre de les grans corporacions i per contra nosaltres el que fem és fer de suport en aquesta emprenedoria perquè el nostre país creixi sosteniblement.
I fins aquí el capítol d'avui. Ens retrobem el divendres. Bons negocis a tothom!